El cicle Eduquem en Família tancarà l'edició actual amb una proposta fresca i en clau d'humor que combinarà la participació presencial i la connexió en línia el proper 10 de juny. El seu protagonista serà l'actor banyolí David Estany, que oferirà la xerrada espectacle titulat Fequis, que això també educa. Serà el contrapunt a un curs complicat i ple d'adversitats en què el cicle s'ha hagut d'adaptar a la situació de pandèmia i a les restriccions, explorant nous formats. A l'activitat de Cloenda, David Estany mostrarà als participants eines sobre com afrontar i transformar l'adversitat amb creativitat i amb humor. Nascut a Banyoles fa 37 anys, Estany va fer els seus primers passos com a actor a l'escola Verge del Remei. Als 16 anys va cursar el batxillerat artístic a Olot i més endavant va estudiar-se escèniques al Centre de Formació Teatral al Galliner de Girona. Dos anys més tard va començar a treballar com a actor a la companyia Cascai, de la mà de Marcel Tomàs. L'any 2015 es va traslladar a Madrid, on va estudiar interpretació audiovisual i va participar en diferents pel·lícules i sèries, com per exemple El secreto de Puente Viejo, Antena 3. Durant el confinament viscut l'any passat, es van fer virals els vídeos que David Estany va anar publicant a YouTube, on ensenyava com afrontava aquesta etapa d'una manera ben especial i creativa amb la seva filla Greta. La xerrada de l'Eduquem en Família es farà el 10 de juny a les 9 del vespre a l'Auditori de l'Ateneu i en línia. Per participar de manera presencial, caldrà inscriure's al formulari que hi ha a la web d'Educació de Banyoles i per participar en línia només farà falta connectar-se a l'enllaç que es publicarà properament en aquest mateix blog.